Televisió d'en Puyol. La manera com ha caigut el Barça en aquestes semifinals de la Champions no és una manera normal i de cap forma es pot justificar una caiguda així en un club de l'entitat del Barcelona. A la vida es pot guanyar i es pot perdre, i el futbol naturalment també, però perdre com ho ha fet el Barça amb la sensació d'impotència, perdre com ho ha fet el Barça sense crear pràcticament amb 2 partits cap oportunitat de gol. No sé si les dades del Carles podrien il·lustrar aquest comentari que acabo de fer, però els xuts més perillosos del Barça els podem comptar amb els dits d'una mà i en sobren, després de 180 minuts de futbol. Segurament l'home que s'ha costat més a la porteria contrària ha estat Bartra, que per cert ha estat substituït, com el mateix Carles ha dit, de manera que no s'explica si no és en clau interna, al minut 42 de la segona part del partit d'avui. La gent del Barça està molt decebuda. Era una evidència, després del partit d'anada, aquesta eliminatòria la teníem gairebé perduda, però també és una evidència que l'equip, tot i jugar sense Messi, tot i jugar sense Cesc, ha fet una primera part digna en la qual l'equip ha estat dintre dels paràmetres que li podíem considerar propis, que podíem considerar exigibles. A la segona part el gol de Robben ens ha desmuntat, l'equip s'ha començat a desmuntar, l'equip no ha cregut en ell, l'efecte que ha fet és que la direcció tècnica tampoc ha cregut en l'equip. La substitució de Xavi al minut 10 de la segona part i la d'Iniesta al 19 confirmen aquesta idea. El Barça amb Alexis i Thiago el titular completant una alineació insòlita amb Song, Villa, Cesc, etc. Ha fet un segon temps duríssim pels jugadors, però sobretot per l'afecció. Un sector important de l'afecció s'ha anat del camp avergonyida, considerant que no valia la pena l'esforç de veure el que s'estava veient. Ha sigut duríssima aquesta segona part. L'equip ha perdut per 7 gols, això ho dirà la història. No sé si mai a la història el Barça havia estat eliminat per 7-0. És un resultat que potser en alguna època d'aquelles Copes del Rei de l'any de la Picó potser el podríem trobar, però vosaltres que teniu dades, arxius i sistemes de recerca, no sé si podeu trobar la dada, però una eliminatòria perduda 7-0 pel Barcelona, home, és un resultat. Perdona? No, que sí, que no. Ni és normal ni cap de nosaltres tenim memòria que s'hagi produït un fet així. Jo crec que l'afecció tampoc el pot acceptar com un resultat explicable, podríem dir. Les circumstàncies de la temporada són les que són, i els fets que s'han produït també, i res de tot això és estrany, doncs la lesió de Messi, la manera precipitada de recuperar-lo, si és que va ser precipitada, i l'explicació que hi pugui haver darrere de la seva absència d'avui. Però jo crec que l'afició se sent legítimament, a banda de disgustada, frustrada, i a banda de frustrada, en certa manera, no diré que li hagin pres el pèl, però en certa manera com poc representada per aquest equip, sobretot a la segona part. El fet que la meitat del camp hagi abandonat les seves localitats demostra un divorci que fa molts anys que no es podia amb aquest equip. L'any passat, quan es va perdre amb un punt de connexió amb la grada i amb un punt de dignitat que aquest any hem estat incapaços d'assolir. És una evidència que, com dèiem l'altre dia a l'acabar la partida de tornada, fins ara la política directiva del club ha estat fàcil, ha estat mantenir les coses tal com estaven, diríem que no tocar allò que funciona, però jo crec que ara la direcció tècnica de l'equip i també la direcció general del club, és a dir, tant Zubizarreta com Rossell, ara tenen algun problema i hauran de governar i hauran de prendre determinacions. Això vol dir valorar la dimensió de la crisi, valorar la magnitud del problema que tenim en aquest. Ells tenen informacions, ells saben el que passa molt millor que nosaltres, i les evidències a les quals ens han abocat els resultats d'avui ja venen de fa temps. Ja fa molt temps que des de la TDP hem fet algun comentari, algunes vegades amb un tono més que no passava la insinuació, altres vegades de manera més específica, sobre la tendència que anava marcant aquesta temporada. Ara és una evidència que l'exercici del poder amb responsabilitat, intel·ligència i valentia, com dèiem l'altre dia després del partit d'anada d'aquesta semifinal, obliga els responsables del club a prendre alguna determinació. És innecessari el debat estúpid sobre si s'ha acabat un cicle o no. Això és estúpid. No sé si s'ha acabat o no un cicle. El que sí sé és que hi ha uns jugadors que són perfectament vàlids i perfectament recuperables i uns altres jugadors als quals es demostra que han perdut aquell punt idoni que havien tingut fins fa un determinat temps, que hi ha jugadors que tenen una edat en la qual ens permet pensar que tenen un futur claríssim dintre d'aquesta entitat i que hi ha jugadors que tenen una edat que fa pensar que els queda poc temps en aquesta entitat.
Això, més la informació que cadascú té, ha de fer perdre les determinacions precises a les quals no ha de ser aliena l'encert en els fitxatges. Comentàvem l'altre dia a Samamés que el Barça no s'ha caracteritzat aquests darrers temps per l'encert en els fitxatges i que les inversions econòmiques que han fet no s'han correspost amb rendiments efectius damunt del terreny de joc. Tot això vol dir només una cosa, intervenir. Tot això vol dir només una cosa, governar. Tot això vol dir només una cosa, que és prendre determinacions per part de qui correspon. L'any passat vull recordar les derrotes del Barça aquí, en la Champions i també contra el Madrid, però la reacció del públic unànime al costat de l'equip, dos derrotes que no tenen res a veure amb la derrota d'avui, que ha sigut molt més dolorosa, molt més dura, i que a més ha anat farcida de tots aquests esdeveniments, dels quals convé destacar, sense cap gènere de dubtes, la política que s'ha seguit amb la recuperació de Messi, que finalment avui no ha actuat ni un minut, i també la gestió del partit d'avui amb les substitucions de Xavi i Iniesta, com des de la concepció ja del criteri competitiu de l'equip, després de l'1-0 del Bayern haguéssim llançat la tovallola. Tot això ha estat dolorós per la gent. Rossell ha dit des de la seva perspectiva l'orgull que té cap als jugadors i que ens hem de sentir orgullosos. Jo crec que la gent se sent orgullosa de ser del Barça, però que no sempre el conjunt de les actituds públiques i de les manifestacions públiques i també de les determinacions preses i del joc de l'equip ha estat a l'alçada d'aquest orgull que avui des de la graderia s'ha fet palès en el mosaic de l'inici del partit, que la gent blaugrana té al cor i que no sempre tot ha de ser d'anar donant i confiança als jugadors, perquè a vegades això també s'ha de retornar des del camp cap a l'afecció i cap al soci, que finalment és el que sempre dona de manera incondicional. Futbol a Catalunya Ràdio.